La professora de l'IESE, Sandra Sieber, experta en sistemes de la informació, ha parlat de l'impacte de les webs 2.0 en les empreses i quin ús en poden fer de les xarxes socials i com poden beneficiar-se de la comunicació amb els usuaris. La conferència s'ha emmarcat en la càtedra Crèdit Andorrà de Mercats, Organitzacions i Humanisme de l'IESE. L'experta ha posat l'exemple del Twitter o el Facebook, entre altres xarxes que s'utilitzen en l'actualitat. Segons ha explicat Sieber, si les empreses volen fer ús d'aquests nous canals de comunicació, cal que hi dediquin la preparació necessària i a la vegada ha assenyalat que en el moment que s'adopten es produeix una interactivitat que no es pot ignorar. Entendre bé el fenomen d'acabar. O sigui, què vol dir això? Vol dir que han d'entendre que les diferents plataformes, els diferents mitjans socials serveixen per cobrir diferents necessitats de comunicació. Si nosaltres fem una reunió perquè ens cal donar un cert missatge ric. Això no ho farem amb una xarxa social, però sí que farem altres coses amb una xarxa social, que és poder tenir aquesta comunicació molt més fluida, encara que no hi arribem en el mateix nivell de profunditat. Sieber ha insistit una vegada més que no es pot pretendre usar les xarxes socials únicament per transmetre missatges, sinó que s'han de tenir en compte que es poden rebre comentaris i opinions al respecte i que s'han de tenir presents. Un altre dels punts que ha posat sobre la taula ha estat la importància de la col·laboració de les persones que segueixen a l'empresa a través de les xarxes socials. Hi ha una diferència fonamental entre el que és la comunicació, que és una mica la primera fase d'adaptació del món web 2.0, i la col·laboració. O sigui, quan ens podem comunicar diferent, podrem col·laborar de forma diferent. Llavors, allà, de fet, estem veient un fenomen incipient que tenim poc analitzat. Llavors, pensem que ara ja estem en una fase relativament madura en quant a comunicació i com ens comuniquem, però encara no ho hem fet, aquest pas, en quant a col·laboració. Finalment, tot i no ser objecte d'aquesta conferència, la professora de l'IESE també ha parlat de l'ús de les xarxes socials que en fan els polítics i ha opinat que en alguns casos potser es fa sense pensar-s'ho gaire, però que cal anar en compte i no voler influir sense pensar que rebrà una resposta.